2 és un recorregut per una programació al voltant d'una sèrie d'espectacles i el que proposem és aproximar-nos-hi amb diferents activitats, no? Des de visites a espais de creació dels artistes fins a conferències prèvies d'especialistes. També proposem tallers de cos, que li diem, que són doncs, aproximacions de les obres a través del moviment fetes per coreògrafs, des d'una posició no habitual, que és una vivència a través del cos. I aquestes sessions prèvies i post amb espectadors, en la qual el que es tracta és de compartir les sensacions que ha produït l'espectacle i també les prèvies, sobretot, és fer un treball previ per allò que dèiem, no? Que ser espectador és un curro també, és una feina, i el que es fa després és, sí, és comentar l'obra des d'un pla molt informal i molt des del que els hi ha passat a cadascú, no? El que ens ha passat. Jo crec que pot interessar a un perfil d'espectador que tingui ganes d'aproximar-se a la creació contemporània i que ho vulgui fer amb algunes coses on agafar-se, no? I que sovint els creadors contemporanis és una, bueno, fan uns espectacles que es necessiten com d'ancles, de llocs on agafar-te, i el taller d'espectador permet això. Això és la sala, diguem. O sigui, és un espai força reduït, com veieu. I aquí, en aquesta sala, sobretot és on passen les coses. Doncs s'assaja aquí, o quan hi ha reunions, tallers, les exposicions, moltes de les coses passen aquí. Sota l'escala hi havia un moble de cuina, perquè hi havia una cuina i una dutxa, tot això era com una vivenda. És un típic local de botiga amb vivenda, del bord. Per mi el valor que tenen aquests tallers d'espectadors és que és una proposta de compartir amb espectadors una sèrie de pensament que anem generant entre tots i que en el fons el que s'està fent és que cadascú es va construint la seva pròpia mirada, no? I això vol dir doncs, que cadascú, amb els inputs que venen de l'espectacle i també amb els comentaris d'altra gent, es va creant un discurs, un criteri, i que s'és capaç de defensar-lo i de debatre amb la resta de talleristes. I que és molt maco quan aquestes converses passen des d'un pla molt emocional, no? I el guai també del taller jo crec que és que posa en contacte tota una sèrie d'espectadors curiosos que si no hi hagués el taller no ens xerraríem. Yeah. I això és el millor, per mi és el millor de tot. Jo la sensació que tinc és que quan vinc aquí ja faig un pacte no escrit que és vinc a ajudar, vull dir, vinc a provar coses i després me les quedaré o no, però accepto el joc, accepto el repte. Perquè clar, jo com a espectadora mai, si no és a través d'una proposta com aquesta, no tinc l'oportunitat d'acostar-me a la data des d'aquest punt de vista, sempre estàs de rebutar. This morning on the wrong side of the bed. The hazy sunrise. Sí, és qüestió com d'anar passant de la inconsciència a la consciència, sí? De divertimento freestyle a una ment més coreogràfica, vale? O sigui, és bé, però vaig estudiant, què faig? Sí? You can view, i estudiant, vale? Vinga. Genuflexió! Genuflexió! Va, tots a la vega! El braç, el cap, el terra! Morir! Morir! Morir!